Hola a tothom, benvinguts al rebost de la Montse. Avui us porto una recepta nadalenca de desembre, una adaptació d'una gran cuinera estrelladíssima, que suposo que molts ja endevinareu qui és, a Sant Pol de Mar. Una recepta de la Carme Ruscalleda que espero faci les delícies de la vostra taula nadalenca. Avui prepararem un suquet de carabiners i rap amb un puré de patates rústec i bolets. Bé, primer de tot us explico una mica els ingredients que necessitarem i els recursos que tindrem per fer-ho. Necessitem carabiners, almenys un per persona. Necessitem 4 talls de cua de rap. Necessitem unes pilotilles, mandonguilles petites, fetes del dia que feu mandonguilles per dinar. Doncs podeu aprofitar i fer-ne unes quantes de petitones, com les que es posen a dintre els galets per Nadal. Si en teniu, també necessitarem brou de peix, que sempre reforça. Una mica de vi ranci, oli d'oliva verge extra, pebre, alls, ceba, nyores, 6 o 7 patates de mida mitjaneta petita i un quart de quilo de rovelló fresc. Aquesta és una recepta que, a banda de la seva complexitat, té diversos passos i el que farem serà intentar fer-ho una mica amb ordre i calma perquè ho puguem gaudir i entendre perfectament. El primer que faig és posar aigua calenta en un pot prou gros perquè aquí couré les patates amb abundant sal. Vale. Les couré pelades ja. Poso l'aigua a escalfar mentre les vaig pelant. Mireu que siguin sempre de la mateixa mida. És la manera que tindrem perquè les patates coguin totes uniformement. És molt important. Trobeu les de pela fina, que no tinguin cops, ni gaires forats, ni gaires grills, perquè això voldrà dir que la patata està molt saludable encara i que us farà una bona feina. Entretant, es couen les patates. Comencem a parlar de carabiners. El carabiner, pels qui no ho sabeu, és una mena de gamba elevada a la potència màxima. És enorme. Vale? Però quan dic enorme vull dir que amb un quilo poder hi entren de 6 a 8 peces o 7, vale? Perquè us feu una idea. Aleshores, ara començarem a fer el que serà la base del suquet i el que farem serà tallar els caps al carabiner, ho estic fent amb un ganivet i el cap el faig en dos, mirant de no perdre-hi el suc, el poso els caps en un cassó amb una mica d'oli d'oliva, posaré aquest cap i també el pelaré perquè només em quedaré jo amb la cua que després gestionaré d'una altra manera. Vale, aleshores aquest carabiner ja el deixaré net i preparat, intentaré treure-li l'intestí que recorre tota la part de l'esquena, l'espina dorsal que seria, vale, és com un fil i en el cas de les gambes costa més de treure, però aquí hauria de ser, sí, bastant més fàcil. Bueno, jo crec que sí que l'he deixat ben net. Vale. Veureu que fa tot un solc a darrere, doncs es queda tota l'espina buida. Llestos els carabiners. Ara, en aquest cassó, on tenim els caps i les closques, afegim un all amb un tall al mig, sense pelar, i un parell de nyores, que ja porten un gust molt bo,
La nyora ja sabeu que és aquell mena de pebrot rodó, sec, mig arrugat, que va ple de llavors, com esteu sentint. Vale. Els obro per la meitat, els trec les llavors, els trossejo i les poso a dintre del cassó amb els carabiners. Entretant es fan rostint els caps de carabiner. Amb l'all i la nyora preparem. Si no tenim a banda, potser tenim una mica de brou de peix, que és interessant perquè sempre reforça, i si no també pot ser aigua mineral. Vale, preparem com un litro aproximadament, que després, un cop rostits els caps i les closques, tirarem per sobre i deixarem coure uns 20 minuts. Els aneu remenant de tant en tant, d'acord? Perquè vagin canviant de postura i agafant torrat per tot arreu, sense pressa, fins que sigui ben daurat. Entretant, es va fent això, farem una mica de preparatiu per sofregir de ceba i tomàquet. Agafem, si la ceba és grossa, una ceba dolça, doncs amb la meitat en tindrem de sobres. La meitat o inclús un terç. La pelem i la tallem menuda a deuets. Ara ja tinc els carabiners rostidets del tot, que fan aquell olor a torrat, que inclús comença a agafar-se una mica al fons de la cassola, que és el que m'interessa. I el que faig ara és una operació molt delicada, que hi heu d'anar molt al cante. Vale? Tinc una mica de vi ranci, però no el puc tirar a la babalà perquè està molt calent, es podria encendre i no volem flamejar-ho. El que volem és que es redueixi. Per tant, per evitar riscos, paro el foc. Agafo amb una mà el vi ranci i amb l'altra la tapa del cassó. I tal com aboqui el vi ranci, ho taparé. Ja està. Així, qualsevol conat que hi pogués haver de que s'encengués, queda immediatament tapat amb la tapa i això s'afoga a dintre. Per tant, impossibilitat de foc. Ara torno a encendre la cuina i ara destapo perquè redueixi feliçment sense cap mena d'ensurt. Reduït el vi ranci, ara el que faig és abocar el brou de peix que tenia dintre el cassó. Entre el vi ranci i el brou m'ajuden a desenganxar tots els torrats que quedaven agafats al fons del cassó i que m'interessa que passin a formar part de la salsa. Per tant, també amb la pala de fusta vaig remenant mirant de trobar petites porcions enganxades que raspo suaument perquè es passin salsa. I ara abaixaré el foc quan comenci a bullir i ho deixaré 20 minutets cur. Ara, entretant, s'acaben de fer les patates i es va preparant el brou del suquet. Jo em dedico a seguir amb els preparatius del sofregit. Ja tinc la ceba tallada a deuets menuts i ara el que faig és ratllar 3 o 4 tomàquets madurs, poden ser de branca, poden ser de pera. No sé si m'he descuidat de dir-vos-los els ingredients. Però bé, qualsevol cas, hi sereu atents, perquè les receptes sempre s'han d'escoltar i llegir abans de començar a executar-les per saber amb què us heu de trobar. Sobretot, i tenir la mise en place a punt. Això ho podeu fer-ho prèviament abans de començar a preparar la recepta. I aleshores ja tindreu molta feina avançada. Les patates ja estan cuites, per tant, parem el foc, agafem el pot i el posem a sobre d'uns estalvis i les deixem aquí que es vagin mantenint calentes fins al moment de que les haurem de fer servir. El brou dels carabiners
també està fet, per tant, també parem el foc. I ara colarem aquest brou, el passarem pel xino apretant bé perquè surti tot el suc que recollirem. Vale, ja tenim el brou colat i un altre cop el cassó, ben polit. Ara el que faig és engegar una paella de mida suficient perquè ens càpiga el sofregit i com que tampoc no ha de ser gaire cosa, no és gaire grossa. Vale? És una paella de 22 centímetres. Aleshores, ara el que faig és salpebrar el rap, un tall de rap ben formós per cap, el salpebro, sal i pebre, el remeno bé, i el que faré serà fregir-lo una mica en l'oli que tinc preparat per fer després el sofregit. Val? He posat com un got de cafè d'oli d'oliva verge extra. I aquí ara sofregiré aquest rap i després el passaré a coure a dintre del brou colat del suquet. Aquest rap, que ara ja el tenim ros, paro el foc un moment, engego el foc del brou dels carabiners, que encara està calent, i rescato amb la pescadora amb molt de mimo cada tros de rap i el diposito en el cassó on hi ha el brou, perquè estigui aquí fent la xup-xup 15 minuts. Ara anem pels bolets. Tinc rovelló del país que el rentaré sota un fil d'aigua només per la part superior del barret. Vale, els passeu tots, molt poca aigua necessiten just per treure-hi la miqueta de brossa que puguin tenir de terra o algun bri d'herba, i els poseu a l'escorredora perquè si queda una gota d'aigua la treguin. Com que els bolets són petits, els he deixat sencers. Poder entrossejaré alguns si veig que en marxa de mida, però la majoria són petits i els deixaré sencers, que fan més goig visualment. Ja paro el brou on estava acabant-se de coure el rap, amb aquest brou del suquet, i ara és que poso els bolets a la paella on he enrossit el rap. Els poso aquí perquè es facin, i un cop fets, que hagin deixat anar l'aigua i s'hagi evaporat aquesta aigua, els separaré i els guardaré per gestionar després amb el puré de patates que farem. Als bolets de moment no hi poso sal, només sí que els heu d'anar remenant de tant en tant, sempre de fora cap a dins perquè no us marxin de la paella, fins que siguin ben fetets. Entretant es fan els bolets, aprofito per pescar els trossos de rap d'aquest brou i els reservo en un plat a banda. Vale, bolets fets. Ara els aparto del foc, els pesco i també els apartaré junt amb el rap. Anem per l'últim pas del sofregit. Ara sí, ja en l'oli on s'ha rostit primerament el rap i després els bolets, tirarem l'all i la ceba, tot talladet menut, l'all laminat, i quan s'hagi enrossit una mica i sigui ben tovet, que seran uns 8 a 10 minuts, i tirarem el tomàquet i el deixarem que es confiti fosc una estoneta i salpebrarem. Opcionalment, en aquest suquet podem acabar de fer una mica de festa de Nadal afegint-hi unes mandonguilles
Vale, serà com un suquet de pastor, gairebé, mar i muntanya. El dia que feu mandonguilles, reserveu una part per fer-ne algunes de ben petitones, com les que posaríeu a dintre els galets, més o menys. Aleshores, les tracteu igual. Feu la mescla de la mateixa manera, de carn, de porc i vedella, les enfarineu, les fregiu i les podeu reservar fins al dia que us convingui. En aquest cas jo, doncs avui les faré servir. Ara torno a engegar el brou, incorporo aquestes mandonguilles petites i els hi donaré, igual que el rap, una cocció d'uns 10 minuts aproximadament. Després les enretiraré i les reservaré igual que la resta d'ingredients. I ara vaig per posar el tomàquet a la ceba, que ja està daurada, i el deixo que vagi fregint suau, que es consumeixi l'aigua que deixa anar i que porta, i que es confiti, que es torni ben fosquet. Aquest sofregit ja està fet per un foc i l'incorporo en aquest brou per on ha passat tot, els caps de carabiner, el rap i les mandonguilles. L'incorporo aquí i després, a l'hora de servir, l'escalfaré. Ara vaig pel puré de patates. Escorrerem les patates a l'aigua, que encara és calentona. Els hi posarem oli d'oliva i l'aixafarem de manera que ens quedi un puré rústec. També podeu fer servir o cullera o forquilla, o hi ha uns aixafapatates, que és com una pala que s'acaba amb angle recte, amb unes ranures que permet que passi la patata aixafada i alhora permet aixafar la que encara està sencera. Poseu oli d'oliva al vostre gust. A mi m'agrada que no en falti, que m'oroseixi bé. Vale? I un cop aquest puré de patates fet, li mesclaré els rovellons. Un cop incorporem els bolets, aleshores remenem ja amb una pala de fusta, molt suaument per no trencar-los, i això ho guardarem tapat en el cassó on ho hem posat per regenerar-lo al moment de servir. Regenerar no és altra cosa que donar-li calor suaument fins que torni a agafar temperatura de servei. També regenerarem a l'hora de servir el rap i les mandonguilles. Ho farem per separat en una mica del brou que tenim de coure les patates. Ho aprofitem tot i no tirem l'aigua, perquè la farem servir per fer una sopa, uns fideus, un arrosset de verdures, el que vulguem. El fet de regenerar les mandonguilles i el rap en el brou de l'aigua de les patates i no fer-ho en el del brou dels carabiners és perquè ja hi hem incorporat el sofregit. I aleshores volem que aquesta salsa hi vagi després per sobre, però no volem que ens surti el producte amb la salsa ja. Per tant, regenerarem, posarem el plat i després ho banyarem tot amb aquest brou dels carabiners. Estem arribant ja a la recta final d'aquest plat, en el que haurem de regenerar els productes per poder muntar el plat. Per tant, comencem a engegar focs. Escalfo per un cantó el brou concentrat que tinc fet. Escalfo també al costat l'aigua de les patates per poder regenerar tant el rap com les mandonguilles. I en el tercer foc regenero el puré de patates amb els bolets. Vale. Ja tinc les pilotilles calentes i les serveixo en els plats. En serviré 3 per cap. Ara, en aquest brou, com us deia, regenero el rap, igual que he fet amb les pilotilles per després poder-lo servir. Paro també el foc del rap, que ara va a servir,
els plats juntament amb les picadilles, i per tant. I entretant es van saltant els carabiners. Si feu servir un pot petit per posar el brou on heu de regenerar el producte, després us resultarà molt més còmode pescar el material. Saltem ràpidament aquests carabiners, volta i volta, i vaig servint el puré de patates amb bolets. S'acaba la festa. Fora de la paella els carabiners saltats. Els servirem per sobre. Ara només ens queda banyar el plat amb aquest suc profund i profús dels carabiners. Ho banyem tot. És un plat que ens podrem menjar amb forquilla o amb cullera o totes dues coses. I el portaré a taula immediatament. Espero que l'hagi explicat bé, que l'hagueu entès, que l'hagueu gaudit, que el pugueu treure a taula per aquest Nadal, si us ha agradat. Si us plau, si deixeu els vostres comentaris, sempre són benvinguts, sempre s'aprenen coses, si us ha agradat aquest plat. I fins al proper any, que ens tornarem a retrobar en el següent trimestre. Molt bon Nadal, molt bon any i que vagi de gust.